Així apareixia diumenge al matí al pal que habitualment llueix l'estelada davant l'Ajuntament de Cardedeu. Sense fer soroll ni deixar més rastre, el pal ha estat arrencat de terra fent torça la seva base. Ni pintades ni cap llaç groc desaparegut. Només aquesta actuació que posa de manifest la tensió política actual al voltant del procés sobiranista i que darrerament es mostra de manera especial amb l'actuació per part de particulars en contra del procés que volen mostrar el seu rebuig arrencant qualsevol símbol vinculat a l'independentisme. Res més, ni al voltant de Cardedeu, ni al mateix Cardedeu, cap pintada, cap llaç o cap situació anòmala ocasionada per aquest possible escamot, que entenem que va fugir ràpidament de la població perquè també al mateix moment o després a Sant Celoni va succeir quelcom similar també amb un pal que l'haurien tenir inventariat i deurien estar passant a intentar d'arribar a pals. En el cas el nostre era un pal senzill amb una tornilleria senzilla, era fàcil de tombar, no va ser serrat, sinó que va ser desencaixat, però també això és un avantatge perquè és tan fàcil de treure com de posar i com que som un poble que ens agrada construir, avui ja tenim el pal de nou dret i pendent per poder-hi posar-hi una estelada com pertoca. Dilluns al matí, la brigada municipal ja havia tornat a posar el pal al seu lloc i només unes hores després l'Assemblea Nacional penjava una nova estelada.